Saps que no em pararan i t'ho dic a cada clip que mostro. Estic deprimit, però avanço. Jo l'esclavo, improviso totes les cliperes que us porto a YouTube i ho faig cada vegada amb un flow més alt. Segur que Vicky m'està mirant i està dient «Sei man, segueix endavant amb aquests raps». Jo pataré RAC 105 a MTV, no podran amb mi encara que em fiquin Maria el tequila. Saps que no em podran eliminar. Escaparé de la mina, t'ho dic ja que el meu rap patarà al parque. Saps que no podré parar, portaré més TNT a la massa, haig de raça ara. Encara que tots diguin que sóc un toll, encara que tots em vulguin ofegar el matoll, encara que tots em vulguin tallar el coll, encara que vinguin tots a mossegar-me el coll, no podran amb mi, jo seguiré penjant més vídeos, seré més pro cada vegada més, apagaré aquest estrès, m'és igual no tenir papers, jo seguiré endavant fins al final, donant 1000 voltes, xaval, aguantaré tots els subtracks fins a fer-ho com Tupac, aguantaré tot aquest sac que tinc a l'espatllar, no em podran ratllar.